Unes 2.000 persones han passat per la quarta edició del Martubier Fest. Enmig d'un gran ambient s'ha pogut gaudir d'un tast de cerveses artesanes, màgia i música en directe a la Masia de Carrencà. La quarta fira de la cervesa artesana de Martorelles ha tornat a ser un èxit de participació. Des de les 4 de la tarda a les 2 de la nit, 2.000 persones han passat per la Masia de Carrencà, la majoria d'elles per tastar alguna de les cerveses artesanals ofertes. Bueno, yo he cogido IPA, creo que solo beber... bueno, el Rubén ha cogido otra cosa. Yo he cogido una neipa que es bastante potente, que parece un caldo más que una cerveza, pero sí, sí, está muy rica. Pues hemos probado una IPA que estaba muy buena del primer de aquí y luego una belga, porque me encantan las belgas y solo he encontrado una, entonces he ido a esa. En total hi ha hagut 8 cervesers. Alguns d'ells ja són habituals de la fira, com el celler de Can Roda o Ubac, i d'altres s'han estrenat enguany. Això sí, cadascun d'ells amb les seves particularitats que el diferencien. Es el primer any, però algunes de les cerveses les fabricó aquí, bueno, en Martorelles, Santa Maria Martorelles. Entonces la zona conocía un poquito y mis estilos son ingleses y estoy intentando traer estilos ingleses aquí a Cataluña. Nosotros tenemos una marca que se llama Comic Beer, que las cervezas son cómics, que contan historias. ¿Veus? Aquí es una etiqueta que es un cómics y todas las cervezas, bueno, van en aquest concepte. Només portem una. Nosaltres som un celler principalment de vi i només fem una cervesa que és artesanal, que és una IPA. Sí, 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 és una cervesa molt... afruitada i molt bona. La tria dels 8 cervesers participants es du a terme durant tot l'any des de l'àrea de comerç de l'Ajuntament. Durant tot l'any anem rebent peticions de diferents cervesers que volen venir perquè ens comencem a fer un nom dins de les fires de les cerveses. Hi ha de tota varietat, de veritat. No només hi ha una, que sí que els demanem és a cadascun d'ells que tinguin menys una cervesa a un preu de 2,50 €, perquè almenys totes les parades tinguin un preu estàndard i a partir d'aquí ja sí que cada cerveser porta les que vol. La novetat de la quarta edició ha sigut el concert que ha tingut lloc com a cloenda de la fira i que ha anat a càrrec del grup local Freqüència Bandarra.